que els dies passin ràpid, sí, ja ho sé, que no s'acaba. Masculins, infantils, masculins nascuts l'any 2012 que realitzaran aquests 1.950 metres. 1.950 metres fent una volta al circuit i una volta al circuit gran. Som-hi completades infantils masculins. Poden escriure com a determinant les atletes, les noies, les infantils, infantils, nascudes l'any 2011-2012, infantil femení poden accedir a la taula de requeriment amb el seu representant esportiu per la recollida de la roba. Infantil femení poden accedir a la taula de requeriments. Infantil femení que també realitzaran un circuit de 1.950 metres, una volta al circuit mitjà i una volta
Ignasi! ¡Va, va, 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 va! ¡Dale, Ignasi! ¡Va, va, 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 va! Venga, que puede. Pásalo ese, pásalo. ¡Va, Daniel! ¡Va, va! ¡Bien, bien!